Cardedeu Autosuficient no vol ser una cooperativa de consum com moltes d'altres, sinó que aspira a ser una associació de gent amb ganes de participar i d'implicar-s'hi. L'associació vol fomentar la capacitat de les persones de viure bé i desenvolupar-se positivament en un entorn que no sempre ens ho facilita, tenint l'ètica com a eix vertebrador en les seves actuacions. És una cooperativa on hi ha consumidors i productors, bàsicament de verdura ecològica. Són productors locals i llavors, llavors també hi ha productors de pa, d'hamburgueses vegetals i de tofu. De cooperatives de consumidors n'hi ha moltíssimes i n'hi ha diferents formats. N'hi ha que funcionen més tipus botiga, que tu pots anar i comprar un producte i anar-hi cada setmana a buscar la teva cistella i no saber ni d'on ve. I aquesta, el que té de particular és que volem fer una relació molt directa amb el productor, de manera que inclús han organitzat cap de setmana on es pot anar en els camps, en els terrenys, a col·laborar amb els camps o a veure d'on surt la verdura. Dimarts a la tarda, primer als Horts i després dins al restaurant Les Moreres, al centre de Cardedeu es va començar a muntar la cistella, la segona de l'any, tot recollint els productes que alhora facilita aquesta època. A poc a poc van arribant gent, els uns venien per ajudar, d'altres a endur-se la cistella. Els productors van anar sortint de productes la cistella del que faltava, formatges, melmelades, arròs, fins a completar-la. La particularitat d'aquest projecte és que els productors són interns i s'intentarà fer un raonament global de tota la temporada. Fa no que cada vegada tu compres el que vols o el que hi ha, sinó intentar comprar una collida per avançat, per així garantir als productors de, una certa quantitat econòmica durant tota la temporada i lògicament compartir beneficis i riscos d'aquesta operació. A l'assemblea es volia tractar la possibilitat de fer una part de la cistella oberta, de la incorporació de nous productes, també del funcionament i organització interna o de coses tan determinants com si s'havien de fer quotes i quines haurien de ser.